nevat aquesta nit a totes les cotes de Masella, no ha estat una gran nevada, però tenim una altra bona notícia, és que s'està fent neu sense parar. I li volem demanar a l'Eloi Cordomí. Eloi, fins quan podrem seguir produint neu així? Hola Anna, doncs mira, es preveuen temperatures per sota dels 0 graus a les cotes mitjanes i altes fins aquest dissabte al migdia. I a les cotes baixes pujarà una miqueta avui durant el dia, després tornarà a baixar la nit de dissabte a diumenge i segurament després ja no es podrà produir més neu. Perfecte, Eloi, doncs ens podries fer una mica de previsió meteorològica del cap de setmana? Oh, i tant que sí. Aquest cap de setmana el tornarem a tenir esplèndid, perfecte per esquiar perquè tornarà l'anticicló, s'allunyen les nevades i els núvols que hem tingut aquestes últimes hores i dissabte s'espera que faci sol a tot arreu, a tota l'estació, amb unes temperatures que seran baixes encara. Dissabte tocarà abrigar-se entre 2 sota 0 i 2 graus positius i a primera hora encara pot fer una mica de vent a les cotes altes. Després ja el vent anirà afluixant. I després diumenge el que tindrem ja serà una altra pujada de les temperatures. Segurament s'anirà accentuant la inversió tèrmica i ja tornarem a tenir temperatures positives aquí a muntanya, això sí, amb un cel que es mantindrà serè, temps sense vent i com a última hora arribaran alguns nuvolets. Perfecte. I Eloi, ja sé que t'ho demano sovint, però s'esperen nevades? Nevarà aviat? A veure, mira, de moment la setmana que ve es preveu que torni l'anticicló, però sí que hi ha un cert moviment de borrasques i d'anticiclons de tal manera que els mapes del temps ens indiquen que al final de la setmana que ve podríem tenir una injecció d'aire fred. Esperem que això sigui real i a veure si va acompanyat d'alguna borrasca també. Això ja encara no t'ho puc dir. Bueno, bones notícies de cara a finals de la setmana que ve i ens ho apuntem. Escolta'm, per acabar, algun meteoconsell que ens puguis donar per esquiar a Masella aquests dies? Mira, jo diria que el meteoconsell seria no deixar-se enganyar per les temperatures baixíssimes que hi haurà a primera hora al fons de la vall, a la Cerdanya, de 6, 7 sota 0, diumenge, perquè hi haurà inversió tèrmica i quan pugem a dalt tornarem a tenir un ambient molt confortable. Perfecte, doncs tothom a deixar les baixes temperatures de la vall i a venir a gaudir de la neu a Masella. Eloi, moltíssimes gràcies. Ens veiem la setmana que ve. Esperem que amb notícies de nevades ben properes. A veure si és veritat. Que vagi bé, una abraçada, bona esquiada.